Bon dia a tutti, me digui Montse Pedarrós, soc professora de Casal Català de Brussel·les e so aciu a desir-vos una erosa diada de Sant Jordi. També vos vull oferir, com a no, una idea de lectura en aranès. La meva prepausa és aquesta. Se dic moria, hem perdut. Moria és una expressió que denota estonament i sorpresa en aranès. Força emplegada en Val d'Aran. Aquest llibre l'escrigué Toni Escala, jo escriva en aranesa, l'ha il·lustrat Ricard Novell, que és un il·lustrador enamorat de la Val d'Aran. La història se passa laguens des boschi e de corners ben coneguts des aranesi, de la man d'un ulet ben escarrabillat e d'un druida un xinyau enigmàtic. És una història fantàstica, atractiva tras juvenil, i també damunt junts, damunt un missatge de sueño i de cuidar a la natura que volem deixar a generacions futures. Un llibre que pensi que vos pot agradar i que vos pot passar bons moments de rir i d'emocionar-vos. Força gràcies, ànim de la lectura, som casal, hem casau.